bona nit. Això és Està passant, és un quart de nou i estem en directe a TV3. Bona nit, Jair. Bona nit, Natza. Avui hem sabut que Suïssa ha parat els peus al jutge García Castellón i otros jueces del montón. La justícia suïssa ha denegat donar-li informació sobre Marta Rovira pel cas Tsunami. Com a venjança, ara el jutge Castellón ha qualificat els Toblerones d'arma terrorista. Això sí, pots estar anys per tallar-li el cap a algú amb un Toblerone, eh? Aquesta ha estat la resposta dels suïssos. Es nega a localitzar la dirigent d'Esquerra Republicana, vol més informació per part d'Espanya perquè no veuen clara la participació de Rovira en aquest moviment i en la planificació d'aquestes protestes de l'any 2019. Bàsicament, els suïssos no veuen que Marta Rovira sigui terrorista. I els suïssos en saben molt de terrorisme. Mira com vesteix la Guàrdia Suïssa, per exemple. Si això no és terrorisme estètic, jo ja no sé. Però... Què? Però és esgarrifós, no? Una cosa. Que la Guàrdia Suïssa està al Vaticà, no està a Suïssa. Imagina't si és lletja que no la volen ni al seu propi país. No t'ho discutiré. Pel que sigui, la justícia suïssa no veu terrorisme en l'única prova aportada per García Castellón, que és que Rovira va trigar només 3 minuts en compartir un tuit del Tsunami. Això no és terrorisme, Vera. Això és addicció al Twitter. Perquè si això és un delicte, és terrorista fins i tot Jordi Basté. Queda clar que el jutge suís, que ja no es diu jutge suís, ara es diu jutge Danonino, no s'han passat els trucs del jutge Castellón. Als suïssos no els pots anar amb armes amagades. Ells són experts en això, que han inventat la punyetera navalla suïssa i l'hem perfeccionat fins a aquest extrem. Mireu quin pepino de navalla! Que té alicates, talla ungles, brúixola, que té un nivell, un mini pímer, excavadora, 3 portaavions... Però què és això? I on ho guardes? On ho guardes? Jo et dic una cosa, ara ja sé que vull per Sant Jordi. Què vols que t'ho compro? És un ram, de ganivets, però un ram al cap i a la fi. És sensacional. Parlem ara de la sequera. Avui ha començat un ple monogràfic al Parlament. Seran 3 dies parlant sobre l'emergència climàtica i la falta d'aigua i de neu. Bueno, aigua i neu... Està relacionat, eh? Hi ha gent que no ho sap. Per què no nieva? Doncs perquè no plou. Penseu que en algunes escoles ja posen la Sociedad de la Nieve als nens per ensenyar-los què és la neu. I quan el nen arriba a casa, avui podem sopar costelles, mama? M'ha agafat ganeta. Un dels grans temes del debat seran els refugis climàtics, que sona a com es refereix Tomàs Molina al seu despatx, però no. És només un lloc on s'està fresquet. Els refugis climàtics tant poden ser biblioteques i centres cívics amb aire condicionat com també piscines municipals. Però aquestes no es poden omplir per la sequera. Per tant, l'única alternativa serà banyar-se a les piscines de nens, que estan plenes, però no d'aigua. Exacte. O anar de vacances a les zones en gris que no estan en emergència, és a dir, banyar-vos en pipí, les dues opcions que teniu abans en pipí, o fer vacances a Flix. I això és un dilema. Tot i així, el conseller d'Acció Climàtica, David Mascort, ha apuntat una excepció. Imaginem un barri on no hi hagi cap biblioteca, cap sala de lectura, cap espai on ens puguem anar amb aire condicionat a refugiar climàticament els veïns d'aquella zona. Doncs llavors podríem estudiar que aquella piscina es convertís en un refugi climàtic i es pogués omplir. Però per situació normal, no. Perquè és que ens hem de posar al cap que no hi ha aigua. Home, clar que no hi ha aigua. La té tot el conseller al got, que té el got ple fins dalt. Fins dalt, que això és de mala educació. Fins a dalt de tot. Però qui li ha emplenat? Això no es pot veure. Has de veure així, com els nens petits, quan se'ls invada castanya, o demanar una canyeta a l'Ariadna, com un nen de 3 anys, també, a veure. Aquestes de paper, que es fan malbé. Això ja és un mal... Bé, és igual, no toquem aquest tema. Bé, crec que el got del conseller ja es considera piscina olímpica. Compta com a refugi climàtic, també. Per cert, sóc l'únic que li veu un problema en això de tancar piscines i portar la gent a refrescar-se a les biblioteques.
els guiris hauran de fer balconing des de la prestatgeria de la literatura infantil, bueno, sense cap tipus de risc per la seva integritat. Serà balconing cultural. No ens agrada això, però en fi. Canviem de tema. Segons la Junta Local de Seguretat de Barcelona, la delinqüència ha augmentat un 9% durant l'any 2023, el primer any sense restriccions per la Covid. Al final, tenien raó quan deien que ens sortirien millors. Els lladres han millorat concretament un 9%. El que s'ha disparat són les estafes. Han pujat un 35%, sobretot les estafes online. Sembla que els delinqüents també s'han passat al teletreball. Una altra dada que crida l'atenció és la multireincidència dels lladres. S'han detectat 526 persones, la majoria homes, multireincidents. Multireincidents, sí, sí. No reincidents. Multireincidents. Això és redundant, perdó, multiredundant. El cas és que 526 persones, la majoria homes, són autores d'un total de 6.169 robatoris. Aquesta gent és workalcohòlica. No, bueno, no tant, no tant, perquè 6.169 entre 526, que és una divisió que no et faria ni amb una però calculadora, però no ja me l'han apuntat aquí. No facis veure que l'estaves fent. Surten 11 robatoris per cap. Això un diumenge al matí a la plaça de la Catedral ho tens abans que arribi el primer autocar de japonesos. Precisament, els Mossos atribueixen aquest augment de la delinqüència a una recuperació del turisme. És l'única cosa bona que porta el turisme, perquè suposo que tot el que roben els guiris al final es queda a la ciutat. És una manera d'activar l'economia. No t'estranyi que comencem a veure grafitis dient "Tourists go home, but give me your phone". Malfaca. Això no és nou. Si fem cas als mitjans, la delinqüència a Barcelona va a l'alça des de fa molt de temps. L'octubre de l'any passat, per exemple, la delinqüència va augmentar un 15%. El juliol, un 14%. El 2022, un 43,67%. El 2021, un 6,6%. A l'abril del 2019, un 25%. I a l'agost del mateix any va acabar de arrodonir-se fins al 30%. I pensa que el 2011 ja era del 17%. No anem més enrere, perquè ara mateix, sumant aquests percentatges, surt que a Barcelona hi ha un 167,17% de delinqüència. O s'està exagerant una mica, o ara mateix a Barcelona hi ha més delinqüents que habitants. Doncs hauran de fer una T delinqüència. El problema és que segurament no funcionaria l'aplicació. Seguim parlant de delinqüència perquè a Valladolid, la Barcelona de Castella i Lleó, va passar això. Aquesta persona es va colar a un celler i va vessar 60.000 litres de vi. Per què la figura és completament blanca, us preguntareu? Doncs perquè és un esprit o ve directe d'una boda eivissenca. Però poca broma, perquè el celler valora el vi que s'ha perdut en 2,5 milions d'euros. És a dir, aquesta persona s'ha ruixat amb 100.000 euros com a mínim. Potser és un delinqüent, però també un sibarita. Això sí, podem descartar que l'encaputxat sigui Froilán, perquè quan comença a sortir el vi no s'amorra el xorro. O sigui que descartat completament. Entre avui i demà, la justícia britànica ha de decidir si envia Julian Assange als Estats Units, no d'Erasmus, sinó perquè el jutgin. Però com que és un cas tan complex, hem dut un advocat en dret internacional perquè ens ho expliqui. Ah, sí? Hem dut un advocat? No tenim diners. Ho faré jo mateix a la pantalla. A veure. Julian Assange. Qui és? És aquest home, acusat de 18 delictes d'espionatge i d'haver-li robat el pentinat de Víctor Amela. Tot comença l'any 2010, un any ple de desgràcies, pandèmia de la grip A, terratrèmol a Haití, i Shakira i Piqué comencen la seva relació. En aquest context, un informàtic australià anomenat Julian Assange publica al seu web, Wikileaks, 725.000 documents que acrediten els crims de guerra comesos pels soldats nord-americans a Iraq i Afganistan, com, per exemple, tirotejos indiscriminats contra la població civil, el que als Estats Units coneixen com a jornada escolar. Però, bueno, hi ha moltíssimes coses. Jo et dic una cosa, Jair. Sí. Si penges 725.000 documents, se t'acaben totes les dades del mòbil ràpid. Eh? Bueno, és que t'apareix el... Quiere liberar espacio, gilipolles, perquè és que no hi cap res. Quina bogeria és aquesta, home. No. Les filtracions no fan cap gràcia al president Barack Obama, que passa del "yes we can" al
Yes, we, pam, pam, el culet de Julian Assange. Als Estats Units el posen al punt de mira i aquí comença el calvari d'Assange. Primer, Suècia el reclama per un delicte d'abús sexual a dues dones. Assange es defensa dient que tot és un muntatge i es refugia a l'ambaixada d'Equador a Londres, que li concedeix asil diplomàtic, perquè no tenen feina a l'ambaixada d'Equador a Londres. Poca. Poca n'hi ha. Que ve un senyor... En aquella època. Ara és un altre tema. Era un moment que podies demanar asil polític. Allà hi passa tancat 7 anys. 7 anys sense trepitjar el carrer, que si jo, quan ens van tancar 3 mesos per la Covid, ja vaig acabar parlant amb la Rumba i explicant-li els meus problemes, amb 7 anys m'hi hauria casat i divorciat. Bueno, i et dic una cosa, tancat amb diplomàtics, perquè si et quedes tancat amb el Cirque du Soleil, mira, doncs estàs distret una estona, però amb diplomàtics de què parles? De Ferrero Rocher? No sé. Jo no sé parlar amb diplomàtics, sincerament. El 2019 Suècia arxiva la investigació i l'ambaixada d'Equador el fa fora, entre d'altres coses, per pintar les parets de la seva habitació amb excrements. 7 anys tancat, has de fer reformes, no pots sortir per anar a l'Heroi Merlin. He de comprar pintura, et comences a tornar boig, has de tirar d'imaginació. Qui no ho ha fet alguna vegada? La seva salut mental no passa pel millor moment, com heu pogut deduir, però igualment el tanquen a una presó per haver violat la llibertat vigilada quan estava sent investigat. El porten a la presó d'alta seguretat de Belmarsh, al sud de Londres. Que si a Gran Bretanya ja s'hi menja fatal, en general, imagina't a la presó. Fish and chips, no, avui tens rats and chips. Perquè es fa una idea de les condicions en les que està Assange, us diré que aquesta presó se la coneix com el Guantánamo britànic. Suposo que no deu tenir... Dóna pistes. Molt bona puntuació a TripAdvisor, no en deu tenir. Aquell mateix any, 2019, els Estats Units de Donald Trump en reclamen l'extradició per jutjar-lo per les filtracions i haver posat en perill la seguretat nacional. I a la vegada, organitzacions de tot el món demanen que no se l'extraditi perquè és un atemptat contra la llibertat d'expressió i la llibertat de premsa. Bueno, és que realment els temps canvien. Abans era un periodista qui destapava els crims de guerra i ara no cal, perquè, per exemple, a Gaza són els mateixos soldats israelians que pengen els seus crims a Instagram. Sí, senyor, i amb leak de la Rahola inclòs. Els tribunals britànics porten 4 anys decidint si l'extraditen o no. Si no l'extraditen, seguirà temporalment a la presó, però podrà demanar que arxivin la seva causa. Si l'extraditen, als Estats Units li reclamen 175 anys de presó, bé, perquè en sortirà l'any 2199, quan la Terra serà un desert inhòspit habitat per paneroles, cíborgs i Josep Maria Mainat. De moment, avui Assange no s'ha presentat als jutjats per problemes de salut, una situació complicada, però almenys està en mans de la justícia britànica, que si depengués dels jutges espanyols ja li haurien trobat 7 comptes a Suïssa, vincles amb Al-Qaeda i una filla secreta amb Puigdemont. Moltes gràcies, Jair. Ets dels que mira el mòbil i la tele alhora? Vine de Pública l'està passant i podràs mirar el mòbil a la tele. Ah, i de pas, podràs endur-te algun regal. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. I ara mateix toca repassar l'actualitat esportiva i ho fem amb el Magí. Gràcies, Natja. Bon vespre. Comencem parlant de futbol, l'esport de cavallers jugat per quillos amb implants capilars. Perquè demà... Sí, no? Sí, sí. Tots porten... Els que tenen cabell... Els obliguen a posar-se implants, sí, sí. Demà la secció masculina del Barça femení s'enfrontarà al Nàpols. Efectivament. Torna la Champions, torna la il·lusió, torna la por a fotre el ridícul davant de tota Europa. Ja està tot el barcelonisme tremolant. Bueno, ja posats a fer-lo, més val fer-lo davant de molta gent. Aquesta és l'actitud. Ara, Europa ens mira, clar que sí. Hom coincideix en destacar les semblances entre Barça i Nàpols, que realment són dos clubs que es troben en un moment molt similar. Per exemple, primera semblança entre Barça i Nàpols. Tots dos són els vigents campions de Lliga i tot i així estan a la merda i tenen un entrenador molt qüestionat. Aquí veiem Xavi dient, jo, qüestionat, jo? Ah, anava a dir, sí, sí. Sí, ho havíem treballat, sempre diu, ho havíem treballat. Xavi, per què segueix en Xavi al Barça? No, perquè ja va dir... No, però des de l'any, t'ho pregunto tu, que en saps, d'esports. Què fa? No va dir que marxava? Ell ha dit, plego, però em quedo. Ah, sí, sí, la jugadita. Que és com aquestes parelles d'em separo, però no tenim diners, llavors vivim al pis i fem una ratlla aquí, no? Saps? És un rotllo... Sí, fem una ratlla. Fem una ratlla, sí, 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 abans de separar-se. L'altre és Walter Mazzarri, l'entrenador
entrenador del Nàpols, que està demanant un cappuccino. Sí. I xiulant, també, no? Fent... Chico. Molt desagradable. Això era italià? Chico. Amb dues ses. Chico. Chico amb dues ses, és italià. Automàticament és italià. Totalment. He dit que és l'entrenador del Nàpols? Era, més aviat, perquè, de fet, fa 48 hores, els seguidors del Nàpols es despertaven amb aquesta notícia. La idea que una notícia és tan impactant que et desperta, no? Sí, no, Dani, tu què saps amb què es despertaven? Però bueno... Pam, ha passat alguna notícia, no? Diu, el Nàpols liquida Walter Mazzarri a dos dies d'enfrontar-se amb el Barça. Liquida. És mort. Van molt forts a Nàpols. Bueno, a Nàpols van forts. Sí, allà no t'acomiaden. Allà tallen els polzes, t'emboliquen amb unes estovalles i et llencen al Vesuvi. Bueno, doncs haver-ho fet bé. Exacte, molt bé. El nou entrenador del Nàpols és Francesco Calzona. Ah, mira. Ostres, no poden tenir més nom d'italià. Divertit, més nom divertit. Aquest és tan poc conegut que el més semblant que he trobat a una foto seva a internet és això. Calzone. Bueno, semblant, eh? Calzona. Benvenuto, Calzona. Gelaterra, Tizia, Lieve, Mazzarri. Següent semblança entre Barça i Nàpols. Tots dos tenen presidents carismàtics. El Barça té Joan Laporta, que aquí el veiem guardant-se a la butxaca a l'americana una galta de porc per demà, per picar una mica després. Que diries el puro, però no, també el puro, també. També, tot i que tot ho barreges. No guardeu menjar a les butxaques. Quin fàstic. Bueno, depèn si vas a un bufet lliure. Per una galta de porc. Sí, no? Aquí hi ha una excepció. El president del Nàpols és Aurelio de Laurentiis, conegut com Il Papone. Què vol dir Il Papone? Però si això està bé que els hi posin sobrenoms, no? Perquè la porta, com es diu? La porta. Il Sugar Daddy. Il Sugar Daddy. Al diari Marca es preguntaven qui és Aurelio de Laurentiis. Ja us ho dic jo, és el de l'esquerra. L'altre... No, és un ésser mitològic. Exacte, és una quimera. Està emparentat, no?, aquest cognom amb el cinema. Exactament. Justament és nebot de Dino Di Laurentiis. Mític productor. Quantes alegries ens ha donat aquest home. I tant, ara no ens facis dir cap pel·lícula, però ens sona molt el Dino Di Laurentiis. Totes són d'ell. El nebot, és a dir, el president del Nàpols, també és productor de cine. En aquest cas, Aurelio ha produït pel·lícules com Manuale d'Amore. Home, jo l'he vist, aquesta. Del gènere del LOL. Di l'amore. De la comèdia romàntica. Exacte. Un diumenge a la tarda és el que vols, tu. LOL i Amore. Exacte. Que acabi bé, sobretot que acabi bé. Ostres, si Manuale d'Amore acaba malament, t'ho juro que no entenc res del cinema, llavors. Però acaba bé pels italians és amb banyes, no? Bueno, però fora conyes, aquesta pel·li va tenir molt èxit a Itàlia, però molt èxit internacional. Sí, lo ha petato, que diuen ells. Para de parlar italià, per favor, que la gent no t'entén. Més tard, De Laurentiis es va arriscar amb una producció ja més personal. Manuale d'Amore 2. Home, escolta. Capítulo successivi. Sí, s'ha fet... Quantes se n'han fet de Torrente? A veure si ara aquest senyor no pot fer Manuale d'Amore, que és molt més interessant. Pot ampliar el manual si era poc complet i ja està, no? I finalment, aquí sí que se la va jugar i va fer... Manuale d'Amore 3 i El ritorno de l'amore. El ritorno del Jedi. Perdona, Robert De Niro, eh? Sí, sortia Robert De Niro. Es veu que és molt fan de Robert De Niro i va fer la pel·li aquesta només per... El va perseguir fins que el va aconseguir ficar. També és veritat que ha distribuït pel·lícules de Woody Allen i Roman Polanski. Vaja. Que tot el que saben de l'amore ho van aprendre a la porta d'un institut. Però... Continuem. Següent semblança entre Barça i Nàpols. Sí, perquè ja no ens en recordàvem que estàvem parlant del Barça. M'agrada fer digressions. Totalment, ens anem a anar... La secció de cinema m'agrada més que la d'esport. Sí, per què no fas cinema? Vinga, faré cinema. Cinema. O cinema i esport. Fem això? Va. No s'ha fet, això. Setmana que ve, cinema i esport. Vale, faré això. Següent semblança entre Barça i Nàpols. Tots dos tenen jugadors que juguen amb màscara. El Nàpols té Víctor Osimhen, que és de Nigèria. Això és perquè és un superheroi o perquè li ha passat alguna cosa? I des de la ignorància, què collons protegeix, això? Perquè si t'han de trencar el nas, se'l trenquen igual. El front, les celles, sisplau. Pomo una mica, no sé.
En tot cas, és molt bon jugador, aquest tio. Sí, sí. Però és bon jugador perquè va amb màscara o...? Igual se la treu i és un desgraciat. Amb màscara juga molt bé. I per part del Barça, amb màscara hi ha Jules Koundé. Com que amb màscara? És un defensa francès que és una autèntica calamitat i que l'única explicació és que en realitat sigui Chigrinsky disfressat. Chigrinsky. Què se n'ha fet de Chigrinsky? No ho sé. Va donar moltes alegries als programes de ràdio. Chigrinsky deu ser mort, ja. Segurament, segurament. Finalment, com no podia ser de cap altra manera, el Barça i el Nàpols estarem sempre units per un nexe indestructible. La droga. La droga... Sisplau. Bueno, perdona. Ara ja tenia respecte, eh? Sí, però Maradona a Nàpols és Déu. Sí. Però totalment, eh? Tot Nàpols és Maradona. Sí, sí. Així els hi va. Així. Però és molt bonic Nàpols, m'agrada molt. I no deixem... És el Jair que no li agrada Nàpols. No, no m'agrada Nàpols. M'agrada Nàpols, però no passa res. Ja hi tornaré i segur que m'agradarà. No té per què agradar. S'ha de reincidir. Multireincidir, perdona. Molt bé. No deixem els estupefaents perquè toca parlar de maratons, la cocaïna dels excocaïnòmens... Perdona. Sí, notícia que... És que, de veritat, que la gent trucarà, eh? Que truquin, que ja agafarà un altre, que no seré jo. La notícia ens arriba des d'Andalusia, la Nova York del rebujito. Diu, un senyor acaba la marató de Sevilla amb una pinya al cap. Una pinya, però una pinya tropical o una pinya d'un pi? Una pinya tropical. O sigui, el que et preocupa a tu és el tipus de fruit aquest. D'aquest titular. D'aquest titular. Loquíssim. Et preocupa quin tipus de pinya és? Em preocupa que el periodisme no especifiqui concretament el tipus de pinya. També podria ser una agressió, però no. Literalment, corria amb una fruita a la calba. Segons diu, ho fa per conscienciar de la importància de menjar fruita. No. Déu meu. Que sigui, és una pinya de... No pot ser. Sort que no va voler conscienciar de la importància de recollir les caques de gos. Bueno, en tot cas, se les hagués posat en el seu cap. Exacte, com una boina, no? Aquí tenim unes imatges de la cursa que ens ofereix el compte de Twitter, @petitjulen. No pot ser, no pot ser. Pressionant una... A veure. No. Un atleta, en estat pur. Dic jo que hi ha d'haver un límit en algun lloc. No hi ha límit. O sigui, aquest tio ha fet 40 quilòmetres així, perdona. Em trec la pinya, Des de Carmen Miranda, que no s'ha vist, no? Ara és un referent que aquí la gent més jove no deu saber de què parlo. No, però els boomers t'entenem. Els boomers m'enteneu? A mi em crida l'atenció que du la pinya al cap, però fixeu-vos que les ulleres les du a la mà perquè li molesta. És que és molt pràctic portar una pinya al cap que unes ulleres posades. No, ja em tapa el sol la pinya. Exacte, sí. Aquest senyor es diu Moshe Lederfien i és israelià, perquè si hagués estat palestí hauria acabat la cursa amb un obús al cap. I ens acomiadem amb una notícia d'alçada, perquè parlem d'alpinisme. En concret, un article... T'ha agradat, eh? Un article que publica l'Esportiu de Catalunya, un article seriós, i que porta per títol Una muntanya que fa cagar. L'article promet i ja us dic que compleix. A veure, de quina muntanya parla? Segons aquesta peça, a partir d'ara, les autoritats obligaran els alpinistes que pugin l'Everest a endur-se els seus propis excrements. No que es portin de casa per deixar-lo. Això de l'Everest... Obre el meló, obre el meló. No obro el meló perquè no tenim temps d'obrir aquesta pinya, efectivament. Però això de l'Everest també hi ha d'haver un límit. I et dic una cosa, molt bé això dels excrements, però qui els baixarà els excrements? Oh, ja t'ho dic jo. Qui els baixarà? Els alpinistes? El Xerpa. El baixarà Luisito el Xerpa. Doncs ja està. Luisito el Xerpa. O no, perquè el problema justament és que no els baixen, perquè es veu que del fred que fa, amb les baixes temperatures, la caca es congela. Això és ciència, que us estic explicant. I no es descompon. Apunteu. I llavors tu pots trobar-te allà toves de fa molts anys, de lustres. Toves històriques. Toves, clar, cagallons vells que si poguessin et preguntarien... Al final, qui va guanyar la Guerra Mundial, saps? I, de fet, segons l'articulista, i fent servir un llenguatge molt més científic que el meu, diu que són tifes i fites a la vegada, perquè, seguint el rastre, un no pot pas equivocar-se al camí en aïtar el camp de mines. Que maco! Ostres, però... Que maco! De quin segle és l'articulista? Josep Maria Sagarra l'ha escrit. Literatura de la caca. És una mica Hansel i Gretel, però en versió Hansel i Gretel i merden, no? M'han deixat caques per seguir.
De fet, un dels xerpes, que parlàvem ara d'ells, que lidera les expedicions, va assegurar que les muntanyes ja comencen a fer pudor. Quin fàstic. S'està preocupant una mica, sí. De debò. I quina és la conclusió que en treu el periodista? Doncs que aquesta és una afirmació que desmunta la creença segons la qual la merda de la muntanya no fa pudor ni quan la remenes amb un bastó. Llarga vida al periodisme esportiu. Moltes gràcies, Magí. Quina gran manera d'acabar. Sí, sí, de totes maneres, a Catalunya continua valent, les muntanyes de Catalunya no fan pudor. No fa pudor. Encara que la remenis amb un bastó. Sí, però recolliu la caca. Sí. Exacte, recolliu la caca. Connectem ara mateix amb els serveis informatius d'aquesta casa. Toni Cruanyes, bona nit. Bona nit. Aquesta tarda hem sabut que la Generalitat destinarà 1.000 milions d'euros a pal·liar els efectes de la sequera, però els vincula a l'aprovació de nous pressupostos. Ha estat en el debat monogràfic al Parlament, en què el president s'ha defensat de les crítiques de l'oposició de falta de previsió de cara a la sequera, però ja ho sentirem, a partir de les 9 els retrets han anat bastant repartits entre tots els partits polítics. I aquesta tarda també s'han desallotjat a Badalona 150 veïns d'un tercer edifici, també contigu al que es van ensorrar fa ja dues setmanes. En aquell van morir tres persones, recordem-ho. Avui l'alcalde, Xavier García Albiol, ha anunciat que farà inspeccionar tots els pisos de l'illa. Estem parlant més de 400 habitatges. De moment es farà càrrec d'això l'Ajuntament, però el Departament de Territori ha decidit també crear un gabinet de crisi. Per tant, estem veient com s'està fent grossa aquesta crisi a aquest edifici de Badalona dues setmanes després. Vaja, alguna bona notícia que tingueu al calaix, Toni? No. Com a bones notícies no en tinc gaires, no, la veritat. Escolta, però... Toni, tu ets d'anar a la muntanya? Sí, però no muntanyes tan altes com les que parlàveu ara. Eh? No cal que siguin tan altes. I si hi ha un policlín, millor, no? No, bueno... A veure, a la muntanya s'hi ha d'anar cagat. Sí, a tot arreu, a poder ser. Arreu. Sí, perquè la gent té una facilitat, no? Sí. On és el lavabo? Però si acabes d'arribar, tranquil, home. Sí. No aprofundiria molt en el tema, però en una muntanya normal, que no sigui l'Everest, em sembla que no és dolent, no? Allà sota un arbre, diguem-ne que no... O sigui, que ho has fet, eh? Sí. Home, aquesta és la conclusió a la que arribem després de les teves declaracions. Gràcies, Toni. Saps que això sempre serà utilitzat en contra teva. Moltíssimes gràcies de nou. Nosaltres tornem de seguida amb en Peyu. Continuem a l'Està passant i ara donem la benvinguda al Peyu. Hola. Com estàs, Peyu? Bé. Mira, content perquè em sembla que a dia d'avui ja s'han acabat tots els carnestoltes de Catalunya. Oh, que no t'agrada el carnestoltes, Peyu? No t'agrada? Em sap greu per la gent que els agrada i que els fa molta il·lusió, però a mi m'ha costat sempre. S'ajunta un tipus de gent que generalment... gent molt extrovertida, sí. amb molta energia. Sí. Aquesta gent que estan molt predisposats a passar-s'ho bé, sí. a mi m'atabalen una mica, aquest tipus de gent. Massa bueno, energia, no? Sí, massa energia, sí, masses sí. ganes de passar... Sí, aquests s'ajunten amb els borratxos, a més, que és una energia artificial, diferent. Diguéssim. Et supera el tema. Combinació massa explosiva. Bé. Però res, per sort ja ha passat aquesta època. Ara ja el següent que ve és Setmana Santa, que és molt més avorrit, m'agrada més. També es disfressa la gent per Setmana Santa. Sí que és veritat. És més auster, la disfressa és més austera. Bueno. I més cara, això sí, eh? Que aquells trajes són molt cars, allò. No sé els vols dir aquells que sembla de gent del Ku Klux Klan? Jo ara estava pensant en els romans i les sandàlies... Ah, no, jo pensava en aquells del Cacurutxó. També. Bueno, per posar... Els natzarens, es diuen. Per posar punt i final a les rues i celebracions d'aquests dies, recordeu que la setmana passada us vaig parlar del Carnaval Bestial de Valls. Sí. Home, jo volia tenir notícies d'aquest carnaval. Les tenim. Era un carnaval pensat per disfressar les mascotes de la gent. Sí. No, jo hi vaig pensar, eh? Estaves pendent. Sí, totalment. Hi havia premis tan bonics com millor disfressa de mascota i propietari conjunt. Això és preciós. Doncs es va celebrar i tenim guanyador, atenció. Ara. Més de 30 mascotes participen al Carnaval Bestial a Valls. Val. A la foto hi teniu els guanyadors absoluts. Com? Perdó. A veure un moment. Però...
parella... quin era el criteri? Aviam. A veure, espera, no matis el missatger. Un moment. La parella vindrien a representar una mica Sant Jordi i el drac, perquè... Una mica. Perquè, vama... Porta unes roses, bueno, el cavaller. Però al drac li falta una mica de... No, està claríssim, Peyu. El peu de foto no concreten massa, un peu de foto que sembla que l'hagi redactat Johan Cruyff, mireu. La Gomi amb la Valquíria de drac i cavalleressa són els guanyadores del Carnaval Bestial. S'han equivocat amb l'article, no passa res. Han guanyat una noia i la seva gossa, i ara aquí m'agradaria, aviam si sou valents, qui és qui en aquesta foto, eh? Perquè els noms no donen moltes pistes, tampoc. Qui és la Gomi i qui és la Valquíria? Endavant. Segur que hem d'anar per aquí, Peixi. No sé, jo aquest tipus de concurs em posa nerviosa. Sí. La Gomi i la Valquíria. Sí, és un joc, eh? És un joc innocent d'endevinar qui hi ha darrere la disfressa, no passa res. Jo crec que la Valquíria és ella, no? Ella? La propietària. Sí? No, home. Tot és possible. Sí? Allà amb Gomi també podria ser el diminutiu de Gómez. La Gómez, que li diuen Gomi, per exemple. No sé. Segons el peu de foto, que no sé tampoc si és molt de fiar, ja ho hem vist, si segueix l'ordre, diu la Gomi amb la Valquíria de drac i cavalleressa són els guanyadores del Carnaval Bestial. Si ho diu en ordre, la Gomi seria el drac, la gossa. I la Valquíria seria la noia. Però com s'ha de dir Valquíria una... Una noia? Sí. Bueno, Valquíria, nom ben parit, Valquíria. Si et dius Valquíria, de què et disfresses? A veure... De cavaller, no? Sí. Perdoni, com es diu vostè? Valquíria. No, escolta, no seré jo qui parli de noms. No, ni jo. També m'agrada molt el guanyador del premi a la millor disfressa individual, que va ser en Frasfurt. Perdona. Frasfurt, aquest... Espera, que això... És el gos? Sí, és, en aquest cas sí que... No hi ha dubte. Bueno, no hi ha dubte. Acabem de passar. Cada cop en tinc més, jo. No hi ha dubte, diu. Amb aquest nom ja us podeu imaginar que és també... un gos salsitxa. Ah. Frasfurt. Sí, no Frankfurt, no. No, Frasfurt. Que a l'hora de posar el nom també van tenir alguna dificultat. No, és en Frasfurt. És que sona molt millor, Frasfurt. Sí. I la gent quan ho demana un bar que ja porta 3 o 4 cerveres... Frasfurt. Posa'm un altre Frasfurt. És un gos que es va disfressar, disfressa molt concreta, disfressar de mulassa de Valls. Què és la mulassa de Valls? Ara us ensenyo, primer us ensenyaré la mulassa perquè pugueu apreciar bé la disfressa. Aquesta és la mulassa. Ah! O sigui que, bueno, té sentit, és una mulassa. Sí. I atenció, ara sí, la imatge d'en Frasfurt, el gos salsitxa disfressat de mulassa. Que és maco! Frasfurt! Preciós, home! Home! Aquest va tenir premi o no? Va tenir premi, home, va tenir premi. És que se'l mereix, se'l mereix. Home, m'agradaria... Sembla que ho hagin tret d'unes cortines, No, però cortines d'Ajuntament, eh? De l'Ajuntament de Valls. Més enllà de la disfressa, m'agradaria que valoreu la interpretació de l'animal, perquè el tio s'ha fotut en el paper de... Sí? La mirada és exactament la mateixa. Li falta potser obrir una mica la boca, però ja ho tindríem. Molt senyor en Frasfurt, eh? Sí, molt bé. Bé, han passat més coses a Catalunya aquests dies, evidentment no tan importants com aquesta, però també es mereixen el seu espai, no? No ens movem de la província de Tarragona, on hi ha uns lladres que estan lluitant per aconseguir el premi als més reincidents de Catalunya. Multireincidents. Sí, addictes al robatori, els lladres de Tarragona amb 85 antecedents que ara volien fregidores. Com? És que jo, de veritat, no sé si el redactat... Perquè abans què volien, no? 85 antecedents, jo no sóc jutge, però són molts antecedents. No? Sí, però es veu que amb aquests delictes comuns em pots acumular. Pots anar acumulant. Tu pots equivocar 2 o 3 vegades, però 85... Tampoc sóc partidari d'anar fotent la gent a la presó perquè sí, però, home, 85 delictes, igual, no? Al final, poder una mica ho demanes, eh? Sí. Volen anar a la presó, no saps com, i si no l'altre és, bueno... Senyor, la droga, la droga. Home, la droga... Ostres, molta droga. A més, robar fregidores
dins del mateix col·lectiu dels lladres ja és com el que ja no... Ai, pobret, està robant fregidores. Bueno, però, escolta, si són d'aire, ara les d'aires porten molt, eh? Ui, no me'n parlis, no me'n parlis, nats, de les fregidores d'aire. No, jo no te'n parlo perquè no en tinc, però estan de moda. Sí, ho sé, ho sé. Es veu que van tan bé, eh? Ho sé prou bé. I si les que van robar eren d'aire, gairebé que aplaudeixo el robatori, eh? Perquè de veritat que són com una secta, la gent que té fregidora d'aire. Sí, però ja els hi passarà. Això va passar també amb altres coses a la cuina. Sí, que són els nous testigos de Jehovà. Sí, sí, sí. I et miren malament. Ui, no l'has provada. Ui, no saps qui és Jesucrist? Ui, jo si vostè es vol amargar la vida menjant patates fregides insípides per guanyar 3 anys d'esperança de vida per menjar fregits... Nosaltres anem al Frankfurt. Exacte. Bueno, això va passar el 14 de febrer. 12 individus van entrar a un magatzem d'electrodomèstics al polígon Francolí de Tarragona. Els Mossos van rebre l'avís i van anar fins al lloc dels fets i en pocs minuts, atenció, les patrulles van localitzar els dos homes carregats amb els electrodomèstics de cuina caminant per les vies del tren. On aneu? On aneu? A veure... Quantes fregidores pots portar 2 persones a peu, caminant? Si aneu a robar, heu d'anar una mica preparats, no? Sí, però igual es van inspirar a l'últim moment. No! La fregidora, caminant, eh? No anaven amb una màquina d'aquelles del Far West, eh? No! Faria molta gràcia, això, eh? Sortint! Sortint d'allà amb moltes fregidores. Perquè una fregidora és grossa, eh? Collò, home, no són iPhones amb una motxilla ni cardes 15 o 20. Has d'anar... Sí que ho tens calculat, això. Més o menys. Més o menys. Però què passa? Es paga molt bé? Hi ha mercat negre de fregidores? No ho sé. La veritat que no ho sé. Ja et dic, la notícia no especifica tampoc si eren fregidores normals o era l'invent aquest de merda de l'aire. Oh, que li agrada ben poc, eh? No, home, això és una estafa, però en tot arreu hi haurà algú que... Hi ha una persona que cada vegada que enceneu aquella fregidora hi ha un tio... Està rient a casa seva. L'he colat, l'he colat. S'ho han cregut, allò de l'aire, s'ho han cregut. Però... Hi ha algun problema amb les fregidores? Cap, no? No, per estalviar querelles. No. Que sapigueu que els dos senyors els han enganxat en qüestió. La policia els va atrapar. També era amb 2 fregidores. Sí, no semblava complicat, no? El problema és que, bueno... Per 2 fregidores tampoc és la pena que pot caure, no? La pena, bueno, sí que fa pena, però... Van anar al jutjat, però ara ja estan planejant el 86è robatori a Tarragona, que no sé què serà el següent, si unes torradores de pa, una Thermomix, no... No ho sé, però bé, parlant d'estris de cuina, acabarem amb una última notícia, Cabassers. Home, Cabassers, és el... Bueno, és com el Twin Peaks de Catalunya. Sí. Allà hi passa de tot. Tot. Doncs a Cabassers, que sapigueu que en aquest bonic poble del Priorat tenen un grup de Telegram del poble on hi passen diferents informacions, que, bueno, fins aquí està molt bé, no? És pràctic, no, això? Fan fires, doncs ho anuncien. Els pregons de l'Ajuntament els passen pel Telegram, tot allà al grup. El cartell de la festa que celebraran el proper 8 de març, per exemple, també l'han passat al Telegram. Sabeu que el 8 de març és el Dia de la Dona? Sí. Doncs l'Associació de Dones del Poble ha organitzat un sopar. El cartell no té pèrdua, no sé com esteu de la vista, si sou molt sensibles a la llum. Una mica, una mica. Cuidado, perquè els colors són bastant vius, eh? Ah, sí? Atenció. Associació de Dones La Obereda. Hi ha un sopar... Hi ha una actuació, si us hi fixeu, d'un tal Llumillo. Actua en Llumillo, que és rock de confiança i proximitat. I? On està, clar? No, endavant. Jo no hi veig problema, de moment. És que si un tio que es diu Llumillo no és de confiança i proximitat, pleguem. I recuperar la paraula Llumillo, que ja no s'estila, jo ho trobo bé. Home, és molt millor que Coldplay. Endavant. Molt més. Endavant. Segurament és l'única cosa que t'agradarà d'aquesta festa, Natza. El que sorprèn més de l'acte és que per celebrar el Dia de la Dona hi ha un sorteig, hi ha una rifa. I quin mal hi ha, si sempre és maco. Això sempre és maco. Si llegiu el que se sorteja, rifa d'una olla programable, un robot de cuina. Aquí ho podeu veure, amb un altre post del Telegram. Rifa, Associació de Dones es sortejarà després del sopar. Tecotec, olla programable. No sé si vols afegir alguna cosa, Natza. Ben pràctica, que és una olla programable. Molt més que una fregidora d'aire, et diria. Sí, això sí. No sé si pots fer-hi el Llumillo. Sí. O un Frankfurt. Un Frankfurt. Segurament l'any que ve sorteix en el cotxe. Això deu anar parant. El que passa és que hem de fer el seguiment. Mica en mica. Hem de fer el seguiment, dic jo. En qualsevol cas, això serà...
Això és el 8 de març. Això serà el 8 de març. Encara queden dies. També ho seguirem. Sí, ho seguirem. A veure qui s'emporta els tecotecs. Sobretot l'actuació del Llumillo. Sobretot. Prou, envieu vídeos d'aquesta actuació. Ho deixem aquí. Nosaltres, gràcies, Peyu. Gràcies. I nosaltres tornem demà, com sempre, a 8:15. Bona nit. Bona nit.